L'Escola Municipal de Música va celebrar aquest dimecres a la tarda el tradicional concert de Nadal amb tots els alumnes i professors que formen aquesta entitat. Així, l'Auditori Infant Pere de l'Hospitalet es va omplir de pares, amics i familiars que no es van voler perdre l'actuació dels més petits de casa. El concert va començar a les 5 de la tarda amb la primera part que portava per títol Les joguines d'en Martí i en què els alumnes van cantar diverses Nadales acompanyats per la música que va interpretar el professorat. Durant la segona part, que va arrencar a prop de les 6 de la tarda, va ser el torn de les diverses seccions de l'escola amb el grup de sensibilitzacions, el cor jove, els acordions Catruca i l'orquestra L'Ulli. A banda del concert de Nadal, aquest dijous i divendres es realitzaran les darreres audicions de música dels alumnes d'acordió, piano i guitarra.